I del mercat boig passem ara a parlar de temps. Parlar del temps de vegades és un recurs quan no se sap de què parlar. En aquest cas, sí. Parlem del temps i si parlem del temps i parlem de Cardeu, doncs hi ha un nom i un cognom que van lligats. És el cas del Pere Comas. El Pere Comas, des de fa un munt d'anys que va analitzant el temps i sobretot també els seus canvis. Pere Comas fa molts anys que ho fa. Precisament per això ha pogut arribar a determinades conclusions, algunes d'elles de caràcter científic, que han servit per fer un estudi que aquests dies s'ha publicat doncs, a la premsa local i comarcal, però també a la premsa nacional. Un canvi, amb aquestes dades s'ha pogut comprovar que hi ha un canvi climàtic, que hi ha un escalfament del planeta i que fins i tot, a través d'aquestes dades de Pere Comas, doncs, s'ha pogut averiguar que la primavera ve abans. Ara us ho expliquem. Fer un cop d'ull al refranyer popular és una bona manera d'intentar predir el temps que ens espera aquest mes, o de saber quina roba ens haurem de posar per sortir de casa, sobretot en aquesta època, que passem del sol més càlid als núvols negres de ple hivern. Però per no haver-nos de refiar de dites com cel de panxa de burra, pluja segura, podem ser una mica més rigorosos i fixar-nos en l'estudi publicat pel Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, basat en les dades climatològiques recollides pel cardedeuenc Pere Comas en els últims 50 anys. És el meteoròleg de Catalunya que fa més temps que recull aquest tipus de dades, que ininterrompudament passa als mitjans de comunicació. Per exemple, aquesta mateixa tarda passava les dades de Cardedeu a La Vanguardia. Ha pujat a 745, o sigui, de 1013 ha pujat a 1017. Això mateix, doncs 1017 és el que hi ha aquí. Molt bé, i fins demà, eh? I bona hora. Bueno, ara... En 50 anys, Pere Comas ha estat testimoni de diversos fenòmens meteorològics excepcionals. I en recorda quatre. Doncs el fred, la nevada, les inundacions del Vallès, i les calors del juliol, les coses més extraordinàries que jo he apuntat en aquests anys. Però el que ha atret l'atenció dels estudiants a la Universitat Autònoma de Barcelona és la conclusió a què ha arribat. L'hivern s'ha escurçat molt, ja que la tardor s'ha allargat i la primavera s'ha avançat aproximadament 20 dies. Que la primavera s'avança i l'hivern és més curt. I l'hivern no té la cruesa que tenia 25 anys enrere. Perquè si normalment hi havia 50-60 dies de glaçada, o sigui de 0 graus, de 0 graus i més avall, doncs ara molts hiverns només en té 20. I aquest hivern últim n'ha tingut molt pocs. La casa de Pere Comas i la petita estació que té a la plaça del barri de Can Serra són plenes d'aparells meteorològics que consulta fins a 3 vegades al dia per recopilar les dades que després plasma metòdicament en els seus reculls. No toca, no es toquen els dos pots, no es toquen. Fa més de 50 anys que ho fa. Als seus 87 anys d'edat continua aquesta tasca que, avui, una altra vegada, sortia el nom de Cardedeu a les revistes científiques. Nublado, neblina al mediodía y despejado...